Bon dia i moltíssimes gràcies a totes i tots per vindre i acompanyar-nos en un acte tan especial com aquest. Vull començar agraint en primer lloc a tots els nostres veïns i veïnes pel magnífic exercici de democràcia que ha fet una vegada més el nostre poble, amb un comportament cívic exemplar a les eleccions municipals i autonòmiques del passat 28 de maig. Vull donar les gràcies a les 1.241 picanyeres i picanyers que han confiat en el projecte de Compromís i que ens han permès millorar els resultats i tindre més força per a treballar els propers 4 anys. Avui, per motius personals, no podem comptar amb la presència de les dues companyes que m'acompanyaran els propers 4 anys, Charo Beceler i Jovita Pérez. Dos veïnes de Picanya, dos dones amb veu pròpia que tenen la il·lusió de portar a l'Ajuntament el gran treball que venen fent des de fa anys en altres àmbits pel nostre poble i per la societat. També voldria felicitar a tots els regidors i regidores de les forces democràtiques que des d'avui formen part de l'Ajuntament i als que el nostre veïnat han encomanat la tasca de dirigir el nostre poble fins l'any 2027. Com és lògic, m'agradaria donar la nostra sincera enhorabona a la candidatura de Pepe Almenar per ser la que de nou ha aconseguit recollir la majoria de suports al nostre poble. Em permetreu que faci un reconeixement especial i particular als regidors i regidores de Compromís que m'han precedit en l'encàrrec de representar el nostre projecte a l'Ajuntament. Molt especialment al nostre company Xavier Rius per ser un exemple de coherència, constància i treball inesgotable. A més, per desenvolupar una magnífica tasca a la Diputació de València com a diputat de Cultura. Hem de celebrar com el nostre poble ha sigut testimoni de com la Diputació i la Generalitat han passat del clientelisme, l'amiguisme i la corrupció a la bona gestió. A la gestió centrada en complir amb la seva finalitat, ajudar a pobles com Picanya a millorar i ampliar els seus serveis. I és que ara més que mai hem de reivindicar tota la feina ben feta durant els 8 anys de govern botànic i que han ajudat a millorar la vida de picanyers i picanyeres. Un bon exemple d'aquesta feina són els nous projectes i serveis encapçalats o dels que ha participat en part la Generalitat i que prompte seran realitat, com el nou Hospital de Salut Mental, la finalització, per fi, de les obres de la residència i centre de dia, el Pla RUT, el projecte de rehabilitació de 10 comunitats de veïns, la remodelació de l'estació de metro o la connexió ciclista de l'anell verd metropolità. I és amb aquest esperit botànic, amb aquesta determinació per millorar el nostre poble, amb la que avui comencem una nova etapa, un nou camí centrat en construir un futur millor per a Picanya. Assumim el repte que ens han encomanat els nostres veïns i veïnes i l'anem a dur endavant tenint clar el model de poble pel qual anem a treballar durant els propers 4 anys. En aquest camí de construcció del futur esperem comptar amb l'alcaldia en tot allò que compartim, una mirada de progrés i el repte de defendre l'autonomia local. Davant un futur que es preveu difícil i incert, l'afrontem amb les idees clares i amb la ferma voluntat de treballar dia a dia, proposta a proposta, plenari a plenari, per convèncer que cal apostar per la vivenda pública i accessible per a la majoria del veïnat, que cal apostar decididament per la rehabilitació, perquè volem un model de creixement del poble centrat en l'objectiu que les persones que avui viuen a Picanya continuen vivint a Picanya. Donarem suport a totes les iniciatives que vagin en la direcció de fer de Picanya un poble viu i a mesura de totes les persones, independentment de l'edat i el seu poder adquisitiu. Treballarem per fer de Picanya un poble viu, amb un xicot de comerç potent, un mercat municipal en condicions, un teixit associatiu que vagi de la mà de l'Ajuntament sense tuteles i amb participació en la presa de decisions de futur. Un futur amb un projecte per al 70% del terme municipal, que és d'alta protegida i que cal promocionar-la com es mereix. I sí, parlem de l'edat perquè treballarem per un ajuntament que incloga a les persones joves, que siga empàtic, que escolte i que atenga les seues necessitats, perquè les joves partim un futur ple d'incerteses i des de l'Ajuntament hem de treballar per generar confiança, estabilitat i certeses, perquè tenim clar que sense un futur per als joves no hi haurà un futur per a Picanya. I acabe defensant una manera picanyera de fer les coses, una manera diferent,
que va més enllà de personalismes i partidismes. Una manera d'entendre la gestió municipal en equip, formada per persones que s'estimen Picanya i centrada en servir a picanyers i picanyeres. Una manera picanyera que té clar que 9 paraules són més que una i que 12 paraules encara en són més. Per a passar de les paraules als fets i dur endavant projectes de consens que generen major acceptació entre el veïnat. En la manera picanyera, en el camí de fer una Picanya més moderna, més verda, més sostenible i amb més qualitat de vida, vos esperem a totes i tots. Vos convidem a totes les persones que, com nosaltres, s'estimeu Picanya i tenim les ganes i l'ambició de construir la Picanya del futur. Eixe és el projecte de Compromís, projecte de poble viu, de futur, proximitat i centrat en les persones. Moltíssimes gràcies. Bon dia. Agrair les paraules de tots els representants dels partits polítics, d'Àngel, de René i de Guillem. No és moment ara de fer o de contravenir les paraules que diu cada un, però sí que vull agrair especialment les paraules de Guillem, que ha relatat tot allò que hem fet nosaltres, l'equip de govern, el qual li vull agrair, i fent bo allò que diem de fets i no paraules, també ho recordaré. I dir-li, i s'ha oblidat una cosa, que esta setmana s'ha aprovat 250.000 euros per arreglar el mercat. Per tant, això també entra dins del que tenim previst fer. Ha definit una Picanya de futur que ja la juguem nosaltres des de fa 30 anys cap així, quan l'ha definit, una Picanya més verda, una Picanya més inclusiva, des de fa 30 anys venim fent tot, però li agraeix que estiguen en aquesta onda i ho harem a veure ara en el dia a dia. Moltes gràcies. Moltes gràcies a totes i tots.